Emissió en directe de la FIM TV. Com cada edició, saludem el senyor Josep Poblet, l'alcalde de Vilaseca, que és un plaer tenir-lo aquest matí, a 11:45 del matí, precisament aquí, en aquest plató. Bon dia, senyor alcalde. Molt bon dia. 11a Fira de Música al carrer de Vilaseca. Però a molta gent li semblarà aquest número, 11a Fira, una cosa normal, natural. Per vostè, 11a Fira, 11 anys, què li ve al cap? Em venen moltes coses de la primera, que era la que va ser una mica allò, el córrer la cortina de la primera representació del que per nosaltres era un repte molt important, que era tant com traslladar el sentiment musical que hi ha en aquesta població al carrer i posar-lo en venda, per dir-ho així. És a dir, traduir la nostra sensibilitat per la música amb un fet que incorporés moltíssima gent d'arreu de les nostres comarques i del nostre país i tragués música i músics al carrer. Per tant, era una aposta plena de dificultats, plena d'incògnites, era un repte, és un repte, cada any ho és, però en aquella primera doncs, hi havia tot aquest munt d'incògnites més que respostes. En 11 anys hem tingut moltes respostes i la immensa majoria d'elles han sigut satisfactòries. D'aquí ve que d'aquells records inicials amb ara, aquests 11 anys de recorregut per a mi signifiquen el recorregut d'una proposta exitosa en la que s'hi han involucrat la població, s'hi ha involucrat moltíssima gent, ja és una referència coneguda en el calendari i, per tant, en les comarques, diguem, més del sud de Catalunya, és una de les apostes musicals més referenciades, més importants i que reuneix, doncs, això, totes les propostes innovadores en el terreny musical, els grups, els músics, les actuacions, els continguts que estan, diguem, allò que diríem, en la punta de l'avantguarda en cada moment i que d'aquí en surten doncs, moltes persones que encara esdevenen amb uns recorreguts notables, amb una fama creixent, bé, en moltes direccions, però en qualsevol cas la nostra fira ja és una fira que és de tots. I abans, doncs, en aquesta primera edició de fa 11 anys, doncs, era només una intenció nostra i ara ja és una cosa molt diferent. El públic se l'ha fet seva i això és el millor d'una proposta. Tres dies de música, com vostè ho ha dit, molt al carrer, d'altres en espais tancats, evidentment. Propostes diferents. Jo diria que aquest any propostes també molt especials, però també algunes molt experimentals. La fira ha arribat a un punt que pot presentar ja propostes experimentals? Bé, penso que la fira té maduresa ja i per tant té en la consciència dels que la segueixen de prop, diguem, un recorregut que ha passat per diferents fites i que cada any s'ha de proposar de noves. 11 anys ja valen una trajectòria consistent, una trajectòria que ha consolidat moltes de les singularitats que cada any hi ha i per tant considero que enguany doncs, les novetats que existeixen són fruit d'aquesta experiència i d'anar interpretant també el sentiment del que en diríem el mercat potencial, el públic potencial, els gustos de la gent i en aquest sentit doncs, crec que l'audàcia que acompanya les novetats d'enguany ve avalada per tot un recorregut i una experiència que ens fa arribar en aquest punt que som. Aquest any també s'ha treballat molt amb la imatge de la fira. És a dir, una imatge que d'entrada ens arriba virtualment, no? Hem creat un concepte, sinestèsia, la qualitat de veure la música en colors. I també un eslògan, no? Amplifica els teus sentits. Això ho trobarem pels carrers i les places de Vilaseca? No és que ho trobarem, és que hi és. Per tant, com que hi és, ho hem de trobar necessàriament. El que passa és que cada persona ho troba d'una manera diferent. Jo sóc un apassionat de dir que les festes, en general, tenen colors, tenen olors, tenen sons, té una plàstica, una estètica, i la festa de la música, naturalment, també té aquests continguts. Evidentment té so, però a més de so, doncs, té color. I en aquesta expressió sinestèsia, doncs, el color i la barreja de sentiments doncs, és una qualitat que tenen algunes persones més desenvolupades i d'altres no tant. Per tant, la Fira de Música al carrer de Vilaseca, jo espero que en aquesta 11a edició sigui una bona plataforma per a desenvolupar amb més persones aquesta qualitat de percebre aquesta síntesi de sentiments i de percepcions que faci que música, color, olor, naturalment convivència, amistat, punt de trobada, doncs es barregin i s'integrin donant aquesta força que dona aquesta riuada de gent recorrent als nostres carrers buscant en cada moment de la tarda o del vespre o de la nit doncs el lloc idoni on rebre aquests impactes que provoquen aquests resultats qualitatius. Econòmicament parlant, sabem com la crisi ha afectat qualsevol pressupost municipal, no?
La fira està consolidada, però és una fira també amb menys pressupost que fa 2 anys. Malgrat tot, la fira continua tenint grups interessants, grups emergents, propostes especials. Vostè creu que la crisi afecta a la creativitat? No, jo crec que no. És a dir, la crisi pot afectar, és a dir, més diners, més bona cultura i més bones propostes, això no és així. Amb més diners tens més possibilitats i més oportunitats, però no més realitats. Les realitats es construeixen d'altres perspectives que no són les econòmiques. I, per tant, en el món local i en general les administracions que impulsem, diguem, acció cultural en els nostres espais socials, no sempre és sinònim que a més diners, més qualitat o més creativitat, sinó que la qualitat i la creativitat parteixen d'altres aspectes. Podria pensar la gent, doncs, escolteu, posem-n'hi menys i siguem més valents amb altres qüestions. Bé, es tracta de sintetitzar-ho tot. Per tant, a vegades, el fet de que tinguin menys recursos econòmics estimula a construir camins d'esforç per a potenciar les coses sense la necessària economia que les ha d'acompanyar. I quan tens més companyia, doncs, més economia, vull dir, més recursos econòmics, doncs pots seguir fent el mateix fruit d'aquest aprenentatge. Per tant, jo penso que els moments de recessió econòmica, que no són volguts per ningú, naturalment, i no els vull per ningú, perquè creen moltíssimes dificultats en la nostra societat, no necessàriament tenen per què ser un fre a la creativitat. Penso que la creativitat parteix d'altres orígens que no els econòmics, afortunadament, perquè si no ens trobaríem que en el món només reeixirien esperits creatius en els llocs on hi ha economies importants, i no és pas així. Els esperits creatius reeixeixen, diguem, a tot arreu. Una cosa és, diguem, que altres llocs on tinguin més economies en puguin reeixir més o tinguin més possibilitats de manifestar-se d'una manera més universal. Per tant, jo crec que, malgrat, diguem, els retalls econòmics que en aquest moment ens veiem obligats a fer, perquè els recursos econòmics són finits i escassos a més, i naturalment també que hem de donar prioritats a coses que són bastant més acuciants per la gent, doncs, com és el treball i com és l'ajuda necessària a moltes persones, famílies i col·lectius que ho estan passant malament, diguem que no podem subordinar la cultura i les accions culturals, o en aquest cas la Fira de Música, diguem del tot amb això, però sí que l'hem d'adequar als temps que vivim i per tant hem de saber tenir cura de fer-la possible, de seguir construint aquest camí que vam començar fa 11 anys, però doncs, naturalment adaptant-la en cada moment als temps i a les circumstàncies.